Ui, quina calor! Tinc molta set i no em queda ni una gota d'aigua a la cantimplora. Puig, porta el mapa cap aquí, que veig que l'estàs llegint al revés. Sí, noi, vaig ben perdut allà on hi ha el nord i poso el sud, l'esquerra a la dreta. Avui és demà és avui, no sabem on som. Si vols aigua ben fresca, a la font has d'anar. Si el que vols és fer gresca, un bon vi has de tastar. Olari, olara liria, olara cucut, olara liria, olara cucut, olara liria, olara cucut, olara liria. Ja ho he trobat, no us preocupeu, que veig que en 3 quarts d'hora caminant i tenim la Font del Gat i ens podrem refrescar una miqueta. 3 quarts d'hora? M'estàs dient 45 minuts més? Jo no aguanto! Espera, que conec una drecera rapidíssima. Pujarem un to la cançó i en un moment ens plantem directament a la Font del Gat. Ah, sí? Com ho farem? Molt fàcil, ens hem d'ajupir tots i a la de 4 saltem ben fort cap amunt. Aviam, tothom cap avall, cap avall. Això no ho he sub. Preparat! 1, 2, 3, sí! Oh, sí! Que per fi hem arribat! Oh, escolta, que he llegit a la guia que aquesta aigua té molt de ferro, eh? Ah, sí? Mira, tant de ferro. Mira, igual, em veuré 4 litres d'aigua assegut. Però si la Puig vigila que